Benvinguda en aquest esdeveniment de la presentació dels viatges. Avui ens hem trobat, després de molt de temps sense poder-nos trobar amb aquesta pandèmia que hem passat. I és un honor i un plaer tornar-nos a trobar aquí tots, amb vosaltres, amb els socis i amics del Centre Europeu i amb tots els guies i professors que faran les ponències. Jo soc el Sergi Cadena, soc el director del Centre Europeu i estic molt content de presentar-vos avui la programació dels viatges de l'any 2022. Ha sigut una tasca molt il·lusionant per nosaltres, per tot l'equip, perquè ha sigut un any difícil. Com podeu imaginar, l'organització d'uns viatges en l'època que estem vivint és complicada. Hi ha encara països que estan tancats. Per sort, Europa és la zona que més treballem. Ja es pot viatjar amb tranquil·litat, amb el passaport Covid, que a més en breu també aniran retirant. I ha sigut una tasca molt il·lusionant, perquè amb aquesta pandèmia que hem passat, poder organitzar els viatges ha sigut tot un repte i vull agrair a tot l'equip de professors i guies aquesta tasca que hem estat fent. Doncs bé, donem pas a aquest inici i donar-vos de nou la benvinguda. També donem la benvinguda a tots aquests espectadors que ens estan mirant pel Facebook Live, que avui estem fent una cosa molt nova, que és retransmetre l'esdeveniment a nivell digital. Aquest ensenyament que ens ha donat la pandèmia del món digital, que en el món dels viatges també es pot introduir. Ara, com viatjar en real no hi ha res, això encara falta perquè ho puguem fer. Doncs donem la benvinguda primerament a l'Agustí Cadena, que és el president del Centre Europeu, que farà unes petites paraules de benvinguda. Bé, bona tarda. En primer lloc, gràcies a tots per venir en aquesta trobada. Agraïm també a tots els centenars de persones que ens estan veient per internet, a més dels que esteu aquí a Casa Golferix. Gràcies per venir i per participar en les nostres activitats. Aquest any portem ja més de 40 anys fent activitats. Alguns de vosaltres sou persones antigues que vau començar als anys 80, altres són persones molt noves. Tots us agraïm la vostra col·laboració, la vostra fidelitat. Hem passat 2 anys ara difícils, però en cap moment hem parat de fer activitats. Unes vegades curtes, aquí a la vora, passejades, visites culturals, i excepte els estrictes mesos de confinament, hem estat aquests 2 anys fent activitats contínuament. I gràcies a la fidelitat de tots els participants que han vingut i que sobretot ens han donat el suport, ens han donat suggeriments, idees, propostes per anar fent totes aquestes activitats culturals que portem ja fent fa més de 40 anys. Vull acabar molt ràpid perquè ara començarà ja l'explicació de les diverses seccions del centre. Només això, agrair aquesta participació i que sapigueu que sempre rebem amb molt carinyo totes les propostes, suggeriments, idees que ens doneu per fer activitats, sortides, excursions, ja que des del principi que vam començar el centre la nostra finalitat és fomentar que hi hagi un grup de cultura i d'amistat i que tothom passi bé, oci i cultura. Bé, desitgem que us agradi la propera presentació i ara aniran parlant els diversos professors i guies que explicaran les seves activitats. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Agustí. Doncs ara donem la benvinguda a l'Estefania. L'Estefania és professora del Centre Europeu i també està treballant amb l'atenció al soci, amb les inscripcions i les reserves. I l'Estefania ens explicarà quins són els avantatges de viatjar amb el Centre Europeu, quin és el que ens fa diferents. Quan vulguis, Estefania. Gràcies. Doncs com deia el Sergi, jo formo part de l'equip d'atenció als socis, de fet algú segur que ja em coneixeu, que hem parlat per telèfon o per correu, i jo us volia explicar quins són aquests factors que fan que viatjar amb el Centre Europeu sigui realment una experiència diferent i especial. En primer lloc, és aquesta finalitat divulgativa que hi ha sempre rere els nostres viatges i excursions, és a dir, la finalitat última és descobrir i conèixer
el patrimoni, tant el patrimoni cultural com el patrimoni natural. Llavors veureu que hi ha diferents tipus de seccions dins dels viatges, de manera que es pugui conèixer i que puguem aprendre de tot aquest patrimoni. Això d'una banda. I per aconseguir-ho, el que fem és que tenim tot un equip de professors i de guies que són experts justament en cadascuna d'aquestes matèries. I de fet ara veureu la presentació de cadascun d'ells i els coneixereu si no els coneixeu ja, i veureu com realment hi ha una programació molt detallada que es pensa, que es fa l'itinerari, que es pensa molt bé què es vol veure. I no només aquesta part final, sinó que l'equip de professionals està darrere també, és a dir, des que es projecta i es pensa un viatge, tota la gestió, l'atenció fins al viatge en si, està portat per tot un equip de professionals en la cultura. D'altra banda, el que volem promoure és també aquest ambient d'amistat, és a dir, no només és conèixer i aprendre, sinó que és compartir tots aquests coneixements i aquesta experiència. Llavors la idea del Centre Europeu és anar tots junts, anar parlant, que ens puguem conèixer, que puguem sobretot, com deia, fomentar aquest ambient d'amistat. I per últim, hi ha un aspecte molt important en la manera de viatjar, és a dir, com viatgem, que és aquesta paraula que tenim aquí, aquest slow travel, aquest viatjar lent, que vol dir justament combinar aquests itineraris, aquestes visites, amb temps lliure, per anar tranquil·lament, és a dir, un viatge no és un xec d'anem aquí, tatxem això, ja està, vist, sinó que la idea és poder anar tranquil·lament, tenir temps, per això també escollim hotels que siguin cèntrics, per estar còmodes i perquè tota l'experiència sigui una experiència agradable, d'aprenentatge i de vivència personal també. Bé, un cop dit això, ara m'agradaria que veiéssiu en concret aquestes seccions, com deia, amb cadascun dels meus companys especialitzats en les matèries dels viatges. Gràcies. Moltes gràcies, Estefania. Ara donem la benvinguda a la Marina, que farà la presentació dels viatges d'art i cultura. Els viatges del centre, com sabeu, i els que ens coneixeu des de fa temps ho podeu veure a la pàgina web, estan organitzats de forma temàtica. Hi ha els viatges d'art i cultura, que representarà la Marina, hi ha els viatges d'història, els viatges de natura, els viatges de jardins, i nosaltres intentem tematitzar-los pel seu contingut més característic, tot i que tots els viatges tenen sempre aquest mateix component. És a dir, un viatge d'història tindrà també components culturals en els quals es faran visites d'art i també potser inclús també es faran passejades. És a dir, quan nosaltres posem en un viatge d'història, no només vol dir que farem coses històriques, tot i que el component principal d'aquest viatge serà la història. Dit això, donem la benvinguda a la Marina, que presentarà els viatges d'art i cultura d'aquesta temporada. Hola? Hola? No. Sí? Hola, hola. Ara millor, ara sí. Vale, perfecte. Doncs molt bé, bona tarda, benvingudes i benvinguts. Doncs una miqueta enllaçant amb tot això que han dit tant el Sergi com l'Estefania, doncs això jo presentaré aquest llistat, aquest seguit de viatges que hem volgut englobar dins aquest concepte d'art i cultura. Per què aquest concepte es diu així i per què ho presento jo? Doncs començarem per aquesta segona part. Jo soc la Marina, jo veig moltes cares conegudes, ja ens hem creuat moltes vegades. Jo vaig fer Història de l'Art, per tant, doncs bé, si he estat 4 anys fent Història de l'Art és perquè realment m'apassiona l'art, però durant aquesta carrera em vaig adonar que el que més m'agradava era difondre, allò que més m'apassionava, explicar-ho, difondre aquest concepte que diem de difondre el patrimoni. És per això que vaig fer un màster en turisme i així és com vaig acabar treballant aquí al Centre Europeu, fent precisament això, aquests viatges, aquestes rutes, tant a nivell, com deia l'Estefania, a nivell de disseny o de pensar, a un nivell més pràctic. Molt bé, aleshores, aquests viatges d'art i cultura, ja hem comentat una mica els punts forts dels viatges del Centre Europeu, allò que els caracteritza, i els d'art i cultura no seran diferents, sí que tindran un component artístic més elevat, el centre potser serà més aviat l'art, però com deia el Sergi, farem també altres coses.
Doncs bé, jo he destacat aquests 3 punts. El primer de tots, igual que ha destacat també l'Estefania, l'equip. L'equip de guies, que en aquest cas d'art i cultura, doncs sobretot seran persones que han fet història de l'art, han fet història, sempre això, una miqueta decidint, segons el tipus de viatge, segons allò que explicarem, doncs quin guia us acompanyarà i us farà les explicacions. Això té a veure amb el segon punt, i és que aquests mateixos guies, aquesta persona que ha fet història de l'art o ha fet història, doncs mira les rutes, mira per on passem i decideix una miqueta, segons el seu criteri professional, al final, doncs què és allò més important per explicar. Per tant, són unes rutes molt ben dissenyades, d'una manera molt acurada. També moltes vegades intentem fer cosetes una miqueta més especials, a part d'aquestes rutes, per exemple, veure un museu o potser a vegades inclús agafem un vaixell, agafem un tren. És aquesta barreja que comentava també el Sergi. I tot per què? Per crear aquesta experiència completa, que vindria des d'aquestes explicacions fins a contemplar tot allò que ens rodeja i al final crear aquest bon ambient, ja comentàvem al principi, perquè qui hagi vingut amb nosaltres jo crec que sempre intentem que al final estigueu a gust i que us ho passeu bé, perquè estem d'un viatge, estem en un cap de setmana, estem de vacances i també la intenció és aquesta. Molt bé, aquí us porto el llistat de viatges que hem englobat a dins d'aquest concepte d'art i cultura fins a l'agost. No hi són tots, ja veureu amb la resta dels meus companys, tota la resta de viatges. De fet, n'hi ha un, està una mica desfasat, n'hi ha un, que aquí ja estan unes quantes, que va ser el d'Oporto, que vam tornar, anava el diumenge, però no, seria el dilluns, perquè vam tornar a la matinada, vam fer allò un bon viatge, però també és un molt bon exemple d'aquest tipus de viatges que s'engloben dins art i cultura. Després, si voleu preguntar-los a elles també, ens serveixen de testimonis. I bé, com us deia, aquí tenim tot el llistat, ja veieu, fins a finals d'agost. Aleshores, jo el que vull és, aquestes coses que us he dit, que diferenciarien una miqueta més el tema de viatges d'art i cultura, com visitar museus, per exemple, o aquestes rutes més centrades en l'art, us ho vull explicar amb exemples. Aquests són 3 els viatges que farem. Sevilla i Àvila, els 2 seran al juny, i en aquest cas què veiem? Veiem aquesta cosa que us deia, de dissenyar bé les rutes pensant bé què anirem a veure. Tots els elements que veiem a les fotografies, el de dalt és la catedral i el de baix són les muralles de la ciutat antiga d'Àvila, són Patrimoni Mundial de la UNESCO. Per tant, és una miqueta aquesta idea que us dic, que ens ho mirem tot molt bé i seleccionem el que podem explicar o no, perquè al final tot sempre no es pot explicar. I l'altre és aquest viatge de Bordeus que es farà a l'abril, on anem a veure aquest museu, que és molt nou, es va obrir l'any 2016 i s'anomena la Ciutat del Vi, perquè és un museu que gira entorn d'aquest producte, del vi. Aleshores, aquí obrim un tema també interessant que es tracta també en el Centre Europeu en els viatges, que és el diferent tipus de patrimoni, una miqueta també el que ens deia l'Estefania. Fixeu-vos, el vi és un producte al final agrícola, però que també és molt important per crear l'evolució de la regió i la cultura d'aquesta regió. Aleshores, ja comencem. Ara sí. Llavors ens surt aquesta pregunta, potser de què és el patrimoni. Això també, en aquests viatges, no ho oblidem pas. És l'exemple d'aquests 2 altres que farem tots 2 a l'agost, un és al País Basc i l'altre és a Alsàcia. Què veiem aquí? 2 temes patrimonials molt interessants. Un és el paisatge, tenim la platja de la Conxa a Donosti i després tenim els canals d'Estrasburg. Tots 2 formen aquest paisatge únic i molt identitari de la zona. I també a tots 2 llocs hi ha una llengua pròpia. Al País Basc es parla l'euskera i a Alsàcia es parla l'alsacià. Doncs això també són temes que anem tractant al llarg dels nostres viatges. D'aquesta manera, entre la diapositiva d'abans, que parlàvem més de museus i de patrimoni mundial de la UNESCO, i aquesta, entenem aquest concepte una mica d'art i cultura. D'acord? Ara, per acabar, us porto 4 viatges a tall d'exemple perquè veieu també una miqueta com creem aquests viatges, com els organitzem. Aquí veiem el que farem a Itàlia, al nord d'Itàlia, a la zona del Piemont. A la imatge veieu el llac Maggiore, perquè veieu la importància també del paisatge. Dedicarem pràcticament un dia sencer a visitar el llac i totes les localitats que hi ha al voltant. Bueno, totes no, algunes de les localitats que hi ha al voltant. Però també en aquest viatge, òbviament, visitarem alguns monuments, com és el cas de la Sacra Sant Michel, que és un monestir que, de fet, diuen que va ser el que va inspirar a Umberto Eco
a escriure el nom de la rosa. Per tant, també perquè us fixeu que no només expliquem el monument, allò, pim-pam, les característiques, sinó que sempre intentem una miqueta donar una mica més d'informació des d'altres punts de vista, en aquest cas literari. També en els nostres viatges és important per on passem, en l'anada i en la tornada, sempre intentem que hi hagi parades interessants. A vegades no es pot fer, però sempre intentem, per exemple, a l'hora de dinar, parar en algun lloc interessant. En el cas d'aquest viatge, per exemple, parem a Aigües Mortes, que també és una localitat molt interessant a nivell històrico-artístic. També important en els nostres viatges el lloc on dormim, la ciutat base. En aquest cas, fem una cosa una mica original, que és dormir en dos ciutats diferents, doncs per això, perquè segons el recorregut, segons el que anem a veure, triarem un lloc per dormir o un altre. En aquest cas, dormim a la primera nit a Grenoble i la resta a Turí. Un altre viatge, el de Grècia. Aquest, bàsicament, és si agaféssim un llibre d'història de l'art i l'obríssim per la secció de Grècia clàssica, ens sortiria aquest viatge, pràcticament. Es dorm a Atenes, per tant, es visita l'Acròpolis d'Atenes, però també es visiten tota la resta de monuments que hi hauríem pel voltant, molt famosos, el Teatre d'Epidaure, el Temple d'Apolo, o sigui, de Delfos, i aquest temple d'aquí, que és el temple de Posidó. És un dels temples més ben conservats, és del segle V abans de Crist. Malauradament, hi ha molt patrimoni de la Grècia clàssica que no ens ha arribat, o ens ha arribat en mal estat. Ja veieu, aquest és increïble. A més, per no oblidar tot això que dèiem, d'allò que ens envolta, el paisatge, etc., hi ha un dia també que s'agafa un vaixell i se'n va des d'un dels ports pròxims d'Atenes a la illa d'Ègina. Per tant, ja veieu totes aquestes combinacions. Després, la Provença, perquè si hi ha un lloc que és maco per excel·lència i que destaca per la seva llum i pels seus colors, aquesta és la Provença. Tan destaca, tan especial és, que va inspirar a molts artistes, Cézanne, Van Gogh, Picasso, Chagall. D'això també s'anirà parlant al llarg del viatge. I aquí també veuríem aquestes combinacions que fem moltes vegades anem des de pobles petitons, com per exemple, en aquest cas es va a Gordes, que és un dels 50 pobles més bonics de França, que anem a visitar tan sovint, fins a ciutats molt importants, portuàries, com seria Marsella, per exemple. I per acabar, el viatge de l'agost d'Hongria es dorm a Budapest. Budapest és una ciutat molt agradable, molt elegant, maquíssima. Ja el propi nom ja és poesia, és un viatge també romàntic. Això que veiem a la imatge és l'església de Sant Mateu, que és un dels monuments de Budapest, i es troba a la regió de Buda. D'aquí és on enllaço amb aquesta idea que us deia que el propi nom ja és una miqueta romàntic i poètic. Budapest té dues parts, la part de Buda i la part de Pest, i junts fan Budapest. I el que separa les dues regions és el riu Danubi. És maco, concepte. I de fet hi ha una de les nits que s'anirà amb un petit vaixell també pel riu Danubi per veure la ciutat des d'una altra perspectiva en un altre moment del dia. I bé, doncs això seria una miqueta, us he explicat així per sobre tots els viatges, però sobretot perquè s'entengui el concepte de com fem els viatges i aquesta diferenciació dels viatges d'art i cultura. I ara espero que us hagi agradat i ara us deixem amb un vídeo perquè acabeu de veure bé les imatges. I love you, baby, and if it's quite alright, I need to play beat to on these lonely nights. I love you, baby, trust in me when I say I love you, baby, and if it's quite alright, I need to play beat to on these lonely nights. I love you, baby, trust in me when I say I love
presentaves a l'Adrià, que l'Adrià és el professor i el responsable de la secció d'Història, que els que el coneixeu el podreu veure cada dimarts fent aquestes noves rutes que estem fent per Barcelona per conèixer la història de Barcelona i també amb excursions per Catalunya. I amb aquest mateix tarannà que ella porta en aquestes visites per Barcelona i per Catalunya, també hem dissenyat el programa de viatges d'història i la nostra intenció és de conèixer la història de tota Europa amb especial relació amb Catalunya, no? I aquesta és la filosofia que l'Adrià quan està dissenyant els viatges és la que agafa i estem molt contents de portar-vos avui i ara us en donarà tots els detalls. Quan vulguis, Adrià. Se'm sent bé? Sí. Molt bé, doncs benvinguts. Jo soc l'Adrià i soc el responsable d'aquestes sortides, excursions i viatges d'història. Soc graduat en Història i també soc un apassionat del passat, d'explicar-lo, de transmetre'l. La història està íntimament lligada amb el paisatge. Són dos conceptes indestriables. És difícil d'entendre la història sense trepitjar el territori, sense veure muntanyes, serralades, sense veure recursos naturals, la geografia, la gent. I és difícil d'entendre un lloc sense donar-hi també una perspectiva històrica. Llavors això és el que pretenem des de la secció d'Història del Centre Europeu. Llavors ara passo a descriure-us breument alguns dels viatges amb component històrica que fem en el centre, començant per el viatge d'aquest cap de setmana que farem ara a Carcassona i Besiers, que és un viatge que té com a fil conductor la croada contra els càtars i la guerra d'Occitània, un conflicte molt important que es dona al segle XIII i que té una influència molt gran també en la nostra història. Visitarem Besiers, Carcassona, Castells, altres poblacions petitetes. Aquí teniu una imatge de Carcassona, de la CITE, que és Patrimoni de la Humanitat. Més endavant també farem un viatge al Pirineu aragonès, un viatge en què descobrirem poblets medievals com Alquézar, que teniu a la fotografia, Aïnsa, a tota aquesta zona del que és el vell Aragó, que és on es comença a formar el regne d'Aragó, i també ens endinsarem en els paisatges de la vall de Pineta, aquests paisatges pirinencs tan bonics. Un altre viatge que farem serà dels pobles d'Occitània, Conques, tota la zona de les Gorges del Tant, Rodès. Amb el centre fem molt tota aquesta zona d'Occitània, que és una zona amb una gran personalitat cultural, és la zona dels trobadors, la zona de l'occità, dels càtars una altra vegada, sempre acaben sortint. I en aquest viatge concretament veurem poblets molt bonics com és el cas de Conques, que teniu aquí a la fotografia, que és considerat un dels pobles d'aquesta llista de pobles més bonics de França. També veurem la Cobertoirada, que a banda de ser un poble molt bonic va ser també una comanda templera. Els templers també són un dels temes preferits i que apareixen sovint en les sortides d'història. O també pobles com Santanímia, que està ja pròpiament a la zona de les Gorges del Tarn. Llavors tot això està al cor d'Occitània i és un viatge molt bonic i molt interessant de fer. El tren groc, un altre viatge preciós en què agafem aquest trenet groc que va recorrent la zona de la vall del Conflent, la zona del Conflent d'Alta Cerdanya, que seria la Catalunya Nord, i a banda de recórrer aquests paisatges al costat del Tet i als peus del Canigó, també veiem llocs com Vilafranca de Conflent, és un poblet medieval molt bonic, on també s'hi van produir alguns dels fets més destacats de la Guerra dels Segadors i del Tractat dels Pirineus, o també la fortalesa de Montlluís, que és quan un cop ja el 1659 es fa el Tractat dels Pirineus i es parteix Catalunya, aquesta zona agafa un nou valor com a zona fronterera i llavors es basteixen fortaleses com aquesta de Montlluís, obra de Vauban.
El viatge de Morella i el Maestrat, un altre viatge molt bonic, en el qual doncs, veiem aquesta ciutat de Morella, que és considerat també un dels pobles més bonics d'Espanya. Té un castell que havia estat una alcassaba, una fortalesa andalusina, i que va ser un dels primers castells conquerits pels catalano-aragonesos quan es comença la conquesta del regne de València. Visitem també l'església arxipastal i ho combinem amb la visita a Peníscola i el castell de Peníscola. Que el castell de Peníscola també havia estat un castell musulmà, després va ser un castell dels templers, que van aixecar de nou seguint l'arquitectura templera que ja aplicaven a l'Orient, i que acabarà sent durant uns anys també la residència del Papa Luna. Llavors ja veieu com en un lloc relativament petitet hi ha moltíssima història per explicar. Un altre viatge molt bonic és el del Perigord i la Dordonya. És un viatge en el que anirem resseguint tot un seguit de poblets banyats per les aigües de la Dordonya, amb una zona ja d'Occitània més orientada cap a l'Atlàntic, més humida, una zona que va patir els fets, per exemple, de la Guerra dels 100 anys entre Anglaterra i França, o també les convulses guerres de religió entre catòlics i protestants. Aquí tenim alguns dels pobles que veurem al llarg d'aquest viatge, com per exemple Serrat, que aquí és on dormirem. Una altra també població, Kainak i Benejak, que està posada en una roca sobre la Dordonya. Aquest és l'església de Solac. Com veieu sempre, a banda del que és pròpiament la història, també sempre hi ha elements de patrimoni destacats, com en aquest cas un exponent de romànic. Hem vist el tren groc, però també tenim un tren vermell, que de fet no passa gaire lluny del tren groc. Si el tren groc recorre la zona del Conflent i l'Alta Cerdanya, en el cas del tren vermell fa el recorregut per la Fenolleda, que queda, és un territori també de la Catalunya Nord, però que queda per sota de la línia de les Corberes. I llavors va transitant per sota del que havia estat la zona de frontera entre França i Catalunya, on hi ha tot un seguit de castells que també van tenir el seu protagonisme durant la guerra, durant la croada contra els càtars. En aquest viatge, relacionat amb els càtars, visitem també aquesta única població, és Manerba, que també aquí s'hi va produir un dels fets més tràgics d'aquest conflicte, de la persecució d'aquesta minoria religiosa. Llavors, a banda de fer una visita cultural en un lloc que és molt bonic, també té moltes històries per explicar. Un altre viatge que farem al juliol és el de la costa cantàbrica, on tindrem la base d'operacions a Bilbao i des d'allà anirem descobrint el que és Euskadi per una banda i Cantàbria per l'altra. Llavors veurem Bermeo, Guernica, Sant Juan de Gaztelugatxe, que és aquesta ermita que tenim aquí posada sobre un promontori rocallós endinsat al mar. També visitem el nucli històric de Bilbao i tot el que és l'entorn del Guggenheim, amb tota aquesta arquitectura i escultura contemporànies tan interessants. Visitarem Comillas, on tenim un edifici realitzat per Gaudí, el Capricho, que va realitzar per als marquesos de Comillas. Hi ha altres localitats costaneres molt boniques com Sant Vicente de la Barquera, o també dedicarem un dia a veure Santander, que també és molt interessant. A l'agost farem un viatge que és el de la costa dels volcans. En aquest cas visitarem tota la zona de tota la costa que queda entre Llenguadoc i la Provença, la Camarga. Llavors visitem Agda, on es pot veure molt bé tota aquesta costa de formació volcànica. Tindrem l'hotel i la base a Montpeller, que també ens dedicarem a descobrir aquesta ciutat amb molta història i també molt vinculada a nosaltres. Visitarem pobles com Aigües Mortes, que abans esmentàvem. També visitarem Santes Maries de la Mar, Arrés, pobles d'aquests medievals i molt interessants.
o per exemple, Sant Guillem del Desert, que en aquest cas aquest dia queda una mica més cap a l'interior, i aquest dia, a banda de veure Sant Guillem del Desert i la seva abadia, també ens endisanem a la Bauma de les Fades, que és una mena de cova amb estalactites i estalagmites també, realment extraordinari. I fins aquí la secció. Moltes gràcies, Adrià. Donarem pas. Tenim una mica de problemes amb internet. Aviam si aquest vídeo el podem veure. Bueno, sembla que no es carrega, però bueno, quan acabem la presentació... A veure, ara sí que es carrega. I ara donarem pas a la Mireia, que ens parlarà d'aquests viatges temàtics de jardins i parcs per a Espanya i per a Europa. Aquí tens el micro. Ens anem a Holanda a veure la floració dels tulipans i la veritat és que val molt la pena. Després, aquí tenim del 21 al 24 d'abril, que és, bueno, a part de veure la floració dels tulipans, també visitarem Rotterdam, La Haia, diverses també ciutats d'Holanda, on jugarem també amb el que és l'art, la història i les ciutats que hi ha en aquest país. De cara al juny tenim aquest viatge que és el que són els jardins d'aquí de la Bambusserie, de Prefrans, és molt proper, és un lloc que està molt proper d'aquí de Catalunya, però alhora és un jardí temàtic o de col·lecció de bambús
que alhora és una miqueta desconegut, hi ha molta gent que no el coneix, i nosaltres aquí al centre l'hem repetit diverses vegades perquè té molt d'èxit aquest viatge, i la veritat és que quan la gent hi va no sap si està a França o està a la illa de Laos, perquè sembla que estiguis a Àsia mirant això, per la quantitat de plantes tropicals, exòtiques i la col·lecció de bambús que hi ha. També un viatge molt interessant pels amants de la jardineria. I a part és històric, perquè és un jardí que es va fer al segle XIX. Els jardins d'Aranjuez, Madrid, també. És una ciutat on quedaríeu sorpresos de la quantitat de parcs i jardins que arriba a tenir Madrid. Ens riu tant de Barcelona perquè la veritat és que a Madrid a més tenen molt cuidat, són jardins molt monumentalistes, clar, és la cort on hi havia els reis i la veritat és que tenen uns jardins espectaculars. Visitarem els jardins d'Aranjuez, que no estan una miqueta apartats de Madrid, però val molt la pena. Al Palacio Real també combinarem la cultura, el que és la història de l'art, amb els jardins històrics, amb aquesta visió dels xinescos. Això és aquest espai que li diuen els xinescos, que és una zona també molt interessant i vegetativament té una col·lecció d'arbres històrics monumentals molt interessant. També visitarem el Real Jardín Botánico de Madrid, també del segle XVIII. És també una joia de la jardineria i de la botànica. I el Parque del Retiro, també està al mateix Madrid i està molt al costat de l'altre, també això, un parc molt interessant, també històric, que val molt la pena. I aquest és l'últim jardí que farem de la temporada de l'estiu, que és els jardins del que són els castells o els chateaux de la vall del Loire, del Loira, del 4 a l'11 d'agost. És un viatge d'una setmana molt intens, on visitarem tots aquests, no tots, perquè hi ha moltíssims castells, però una selecció dels millors jardins dels castells, que també veurem algun castell per dintre, Amboise, Viandry, tota una sèrie de castells amb els seus jardins històrics. Veurem també com treballen la jardineria els francesos, aquest estil de jardineria que tenen ells tan curiosa, amb aquestes tècniques geomètriques que tenen. Perquè una de les coses que també expliquem en aquests viatges són tècniques de jardineria. És una manera també de conèixer-ho. Aquests serien els jardins que tenim previstos de la temporada primavera-estiu. Moltes gràcies, Mireia. I moltes gràcies. Veiem el vídeo. Molt bé.
Aquest últim viatge dels castells d'Atloira, com heu vist, espectacular, no? Aquests castells, aquests jardins francesos, és una mica el que representa més, el que més representa la filosofia dels viatges de jardins al centre, no? Perquè, com sabeu, en tots els nostres viatges acompanyen professors d'art, d'història, i en aquest cas també la Mireia, que és professora de jardins i horticultura, i aquest viatge ho té tot, no? Perquè els castells són una meravella de l'art i alhora també es passejarem pels jardins coneixent la seva història i admirant-los, no? Una meravella de viatge. I ara passem d'aquesta natura ensinistrada cap a una natura més salvatge, que la nostra professora, la Laura Izaguirre, ens presentarà la planificació de la temporada i aquests viatges pels Pirineus i per Europa que hem preparat. Quan vulguis, Laura. Sí? Vale, perfecte. Molt bé. Doncs jo soc la Laura, suposo que alguns ja em coneixeu d'algunes sortides de natura i bueno, jo soc biòloga i una de les coses que m'agrada més és preguntar-me el perquè de les imatges que jo veig, no? Perquè el paisatge que jo veig doncs, té aquestes característiques, no? O fer-nos la pregunta de per què les plantes que tenim al Mediterrani tenen les característiques que tenen, no? Avui, per exemple, pel matí ens ha passat una cosa que ha explicat una planta, que era l'estepa blanca, no? I ens hem preguntat, ostres, per què es diu estepa blanca si jo el que estic veient és una flor lila, no? I això és degut a uns palets que té per sobre la planta que li donen aquesta tonalitat blanquinosa. Doncs això és una mica el tarannà de les sortides de natura, no? Preguntar-nos el per què i ser una mica crítics. Això ens permetrà comparar com són diferents zones. Molt bé. Doncs en els viatges de natura el que farem exactament és això, és qüestionar-nos el perquè del paisatge. I com ho farem? Diguéssim que el fil conductor dels nostres viatges és a partir d'aquestes caminades actives. Unes caminades entre uns 5 i uns 7 quilòmetres que ens permetran apropar-nos al paisatge i connectar. És a dir, com l'exemple que posava de la flor, ens apropem en aquest recurs i l'analitzem. El que volem és això, fer una mica una combinació entre les explicacions i la pròpia caminada. Llavors, com anem al medi natural i nosaltres sabem que el medi natural és irregular, doncs és molt important l'equipament. Quan parlem d'equipament no estem parlant de coses supertècniques, però sí que ens referim sobretot al calçat de muntanya. És molt important a les sortides de natura anar amb un calçat específic de muntanya, que és molt important que tingui dues característiques. La primera és que sigui impermeable i la segona és que tingui una sola antilliscant. Això ens protegirà davant de les irregularitats del terreny o de possibles relliscades. A més, m'agrada fer el símil aquest de la mateixa manera que quan ens pugem a l'autocar o viatgem amb el vehicle privat no ens qüestionem el fet de posar-nos el cinturó, doncs amb l'equipament passa exactament igual. És una mesura de seguretat que a més ens permetrà tenir una molt bona experiència en el medi natural, que és sobretot el que nosaltres el que volem, que disfruteu de la sortida, que n'aprengueu i que a més fomentem aquest ambient d'amistat. Una cosa que és molt característica dels viatges del centre és els destins. És a dir, nosaltres quan dissenyem el viatge procurem que siguin zones que tinguin grans atractius a nivell de biodiversitat. Per què? Doncs perquè és molt important donar a conèixer la conservació dels espais, allò que els fa tan especials. I una manera d'incidir en la importància de la conservació és donar a conèixer aquests espais, perquè una vegada nosaltres ens apropem i els coneixem és quan realment els valorem i això és realment fantàstic. Molt bé, doncs aquí teniu els viatges de natura que hem preparat. Veureu que els hem dividit en diferents categories. Tenim una categoria que seria de llacs i estanys d'alta muntanya,
Una segona categoria que el que farem és veure el paisatge d'alta muntanya. Una tercera categoria que veurem el paisatge de costa. Trencarem una mica aquesta imatge tan idíl·lica de la costa, que és meravellosa, sí, però ens preguntarem quina situació, és a dir, amb quines cartes juga la natura en aquesta zona del paisatge. I per últim tenim el viatge de Suïssa. Aquest l'hem inclòs igualment en els viatges de natura, tot i que no està articulat, com deien, aquestes caminades. És un viatge superinteressant perquè veurem un mosaic de paisatges, és a dir, paisatges que són molt diferents entre ells. Molt bé, doncs comencem amb el primer viatge. Aquest el tenim a finals d'abril, maig, ja amb el nom Parc Nacional de Sant Maurici. És un parc nacional, ja té una figura de protecció superior a la del parc natural. A més, és una zona molt interessant perquè tenim un gradient d'alçada. Què vol dir? Que jo parteixo des dels 1.200 metres que tindria l'alçada mínima fins als 3.000 que tinc l'alçada màxima. Llavors això em permet tenir aquest gradient i això per la natura vol dir ambients diferents i per tant biodiversitat. A més, amb l'afegit que aquí el Parc de Sant Maurici és molt ric en estanys. A més, en aquest viatge tindreu l'oportunitat de veure l'estany de Sant Maurici d'un origen glacial i l'estany del Monestero, que té un origen diferent. Molt bé. El llac de les Bulloses, un llac que es troba a 2.000 metres i el tenim als peus del massís del Carlit. A més, està inclòs a la xarxa Natura 2000, que és una de les figures de conservació més importants a nivell europeu. El viatge d'Andorra. Aquí en pantalla veieu una imatge d'Ordino, de l'estació d'esquí. I el que farem és anar a veure aquests llacs que veieu en pantalla, que són els llacs Tristaina. El que volem aquest viatge és trencar una mica amb la imatge clàssica que tenim d'aquest paisatge d'alta muntanya, que el trobaríem nevat, i és veure l'altra cara del paisatge. És a dir, què és el que passa quan es produeix aquesta retirada de les neus i la neu de desglaç va alimentant aquests llacs. Una oportunitat molt important per la vegetació que aprofitarà aquesta etapa de bonança per esclatar. La costa, el que comentava, aquest viatge del Cap de Creus. Aquí el que combinarem és pròpiament el paisatge del Cap de Creus, un paisatge capritxós, un paisatge agreste, modelat per l'acció del vent, i a més una reserva integral. Què vol dir? Que jo estic protegint tant la part terrestre, que és la que jo veig, com la part marítima. Es protegeix tant la pròpia roca del Cap de Creus com l'ambient marí. Llavors, combinarem aquest paisatge més salvatge que comentàvem amb els relleus suaus de la Serra de Rodes que tenim aquí en pantalla. I de nou ens tornarem a preguntar per què en aquest paisatge té aquesta imatge, perquè el que predominen són aquests matolls i no estic veient grans cobertures arbòries, no estic veient pròpiament el bosc. Tercera categoria, paisatges d'alta muntanya. Aquí ens preguntarem com és el paisatge a les cotes més altes i quines són les adaptacions per viure en aquests ambients. Llavors, en aquest viatge anirem a veure la Sierra de Guara i farem una ruta per les passarel·les de l'Alquézar. També visitarem el paisatge natural protegit de Sant Juan de la Peña. Aquí veurem una imatge més de roca i de conglomerat molt important per les rapinyaires. I per últim veurem el Valle de Hecho, que és la imatge que veieu aquí en pantalla, i farem una petita ruta des de Siresa fins a Hecho, recorrent el riu Aragón suburbano. També tenim aquest viatge de marxa nòrdica en què tindrem l'oportunitat de fer aquestes caminades actives i veure aquests paisatges d'alta muntanya, aquí una mica al límit entre el que serien les Pinedes, que les veieu allà al fons, i el Prat Alpí, veure aquesta dualitat de paisatge tan interessant. Molt bé, i l'últim viatge que us comentava, el de Suïssa. En aquest cas tindrem l'oportunitat de veure tant
paisatge alpí d'alta muntanya com paisatge d'influència mediterrània, que és el que podem veure al voltant del llac Léman. Suïssa és una zona super interessant perquè a més de tenir aquest gradient d'alçada que us comentava, és una zona rica amb aigua, amb rius, amb llacs, i a més hi ha la influència del vent, que és molt important, és a dir, aquestes corrents fa que jo tingui influències d'altres tipus de clima i que en una mateixa zona vegi ambients molt diversos. I a més tenim ciutats tan importants com Ginebra, Berna, teniu l'oportunitat també de conèixer-ho des d'aquesta perspectiva cultural i històrica amb els nostres guies. Molt bé, doncs fins aquí la presentació de Natura. Party girls don't get it, can't feel anything. When will I learn? Push it down, I push it down. I'm the one for a good time, call phones blowing up, ringing my doorbell. Feel the love, feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist. It doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Feel my tears as they dry. I'm gonna swing from... Moltes gràcies. No hi ha res com acabar la jornada amb aquest vídeo tan espectacular i tan emocional, no? Que ens transporten aquests viatges de natura. Que a més la natura és la gran redescoberta amb la pandèmia. Tots veiem a les notícies i als diaris quan ens van deixar sortir que la gent corria als parcs naturals, a la muntanya, al Pirineu, que mai hi havia hagut tanta gent als Pirineus. La gent s'ha adonat que en aquest temps on no hem pogut sortir, on no hem pogut estar en contacte amb la natura ens feia falta. I és per això que hem incorporat la natura a la nostra programació, que és una nova secció, relativament nova, ja fa un any que està, i volem transmetre això, aquest contacte amb la natura, comprendre. La Laura és una apassionada, ja ho heu vist, de la natura, és biòloga i ella està molt compromesa amb la conservació de la natura, amb aquest camp de la divulgació, que divulgant també és protegint. I nosaltres volem aportar el nostre granet de sorra al Centre Europeu amb aquesta secció, perquè tots coneguem quins són els riscos de no cuidar la natura i quins són aquests grans paisatges que ens regala. I amb la Laura podeu gaudir d'aquestes sortides cada setmana, entre setmana, que avui mateix han estat, avui han fet hores extres l'Adrià i la Laura, que han estat aquest matí a la Floresta, i també per Catalunya els caps de setmana i també en viatges tan macos com els que ha presentat. Jo vull acabar la presentació, sé que us dec un vídeo, després d'això el veurem, que falta els viatges de cultura. I jo vull acabar la presentació parlant-nos una miqueta de... L'Estefania us ha presentat els valors del Centre Europeu. Jo també vull acabar amb aquesta idea de viatjar amb tranquil·litat. I fer-ho amb el centre és viatjar amb tranquil·litat. Primer de tot, perquè el centre és una agència independent dels grans grups turístics i el nostre únic interès sempre és vetllar per l'interès dels socis i dels participants. És a dir, totes les rutes, totes les visites estan pensades pel gaudi vostre. No hi ha interessos de dir anem a aquesta botiga de souvenirs o... No, això no existeix amb nosaltres. Els que ens coneixeu, evidentment ja ho sabeu, els que no, el perfil dels viatges al centre és purament cultural i divulgatiu.
Després també tenim facilitats de pagament fraccionat. Sabeu que per fer un viatge s'ha de fer una paga i senyal i després quan falten pocs dies o poques setmanes per començar el viatge us recordem amb missatges al vostre correu o al vostre mòbil que s'ha de fer el segon pagament. És a dir, no cal fer el pagament complet a dia d'avui quan feu la reserva, sinó podeu fer amb dos parts. I després també tenim unes despeses mínimes de cancel·lació, que això també és un dels valors del centre. Vetllem sempre que qui vulgui venir, si després no pot per alguna causa, tingui unes mínimes despeses i això ho treballem molt. I després un gran avantatge que també volem posar en valor avui és el tema de les assistències mèdiques i sanitàries. En tots els viatges al centre, en el preu que està publicat a la web i que vosaltres pagueu, està inclosa l'assistència mèdica durant el viatge, mèdica i sanitària. Que vol dir que si us passa qualsevol cosa esteu protegits. I no només això, també tots els nostres viatges van acompanyats sempre de 2 guies. El motiu, a part de donar aquesta qualitat, és un equip format i entrenat per poder atendre qualsevol imprevist. És a dir, és gent que està formada perquè si algú es trenca una cama, saber què fer, portar-la a l'hospital a tota Europa. Saben parlar anglès, francès, és a dir, és un gran avantatge que jo crec que en aquests moments és important. I ja per últim, parlar de les assegurances de cancel·lació. Les assegurances de cancel·lació és una cosa relativament nova. Abans no hi pensàvem, el tema d'anul·lar o cancel·lar una cosa, però avui en dia cada vegada més poden haver imprevistos. I nosaltres, això sí que té un suplement, oferim assegurances de cancel·lació amb la companyia líder d'Europa, que és AXA. Què vol dir l'assegurança de cancel·lació? L'assegurança de cancel·lació, si nosaltres paguem el viatge al centre europeu i per un motiu que sigui una malaltia, que ara avui que algú agafi el Covid o una causa laboral, o inclús que arribes no tens Covid, arribes al destí i tens Covid i et fan la prova i has de fer una quarantena. Tots aquests motius imprevistos estan coberts per l'assegurança de cancel·lació, és a dir que una vegada no pots fer el viatge perquè tens el Covid, AXA, si has contractat l'assegurança, et tornarà els diners. I això jo crec que és un gran avantatge que nosaltres des de fa un parell d'anys estem treballant molt amb aquesta companyia AXA i oferir-vos uns preus molt competitius. Molt competitius amb això. Nosaltres amb les assegurances de cancel·lació no hi guanyem diners, no és el nostre negoci. Nosaltres volem que la gent que la vulgui la pugui contractar. De fet també la gent que vulgui contractar una assegurança també recomanem altres assegurances. Si vosaltres teniu Zurich o Allianz també us diem aneu a mirar les altres, perquè donem aquesta garantia extra. Llavors aquelles persones que tingueu familiars, que tingueu alguna cosa, algun temor de dir escolta, no sé si podré venir però vull venir, escolta, l'assegurança de cancel·lació sembla que pels viatges més llargs l'estem posant a un preu de 55 €, és una garantia de tranquil·litat. I també us convido ara quan acabi la sessió, estan l'Enric i la Sandra allà al darrere, l'Enric ja el coneixeu i la Sandra, que és la responsable d'atenció als socis. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta sobre els viatges, sobre les assegurances, que és un tema que potser molta gent no desconeix, escolta, la Sandra i l'Enric estan allà per prendre-us nota, us trucarem, podeu venir al centre amb cita prèvia, que us expliquem de manera detallada, personalitzada, i us convido a que qualsevol pregunta, ja sigui de temes logístics o d'assegurances, o bé de qualsevol viatge, també els hi pregunteu. I com no també tenim una estoneta més a la Casa Wolfarix. Aquest és un esdeveniment de trobada, llavors és moment de parlar entre nosaltres. Qui tingui preguntes als guies, escolta, estan aquí per preguntar-los Marina, què farem en el viatge d'Atenes? Teniu la Marina aquí per preguntar-li. Els que no coneixeu l'Estefania, acosteu-vos-hi i saludeu-la, que té moltes ganes de conèixer-vos perquè us coneix per telèfon però no en persona. Doncs estem aquí per estar amb vosaltres i per passar una estona i conversar, d'acord? Persones que ens han seguit també pel Facebook Live en directe. En total, aquestes jornades hem estat més de 300 persones assistint a aquestes jornades i ha sigut un plaer presentar-vos els viatges, que conegueu a l'equip i... Ah, sí, és veritat, perdoneu, encara no hem acabat, que em descuidava.
Tenim una petita sorpresa pels que heu vingut en presencial. Tenim una petita sorpresa pels que heu vingut en presencial i és que farem un sorteig d'excursions. Encara no marxeu, que ja podeu guanyar una excursió. Digues. Falta més gent. Hola. Us volia preguntar, tots els membres acompanyants i de guies estan aquí o falta gent? Perquè jo soc sòcia des del 17 i trobo que hi ha un canvi bastant... Bueno, que es nota molt, no? Que ja falta gent. No, aquí hi ha una petita representació dels guies del centre. Sí. O estaven tots? Aquí estan en una petita representació. Ells són els responsables de les seccions. El Centre Europeu ara ha organitzat el seu programa amb seccions, amb la secció de natura, amb la secció d'història, i ells són els responsables de la programació. Després tenim molts guies col·laboradors amb el centre que a part també treballen i els trobareu amb les excursions i amb els viatges. L'Oleguer, el Jan, l'Hèctor, molta gent. Sí, són molts. Aquí estan els responsables amb el disseny i la programació, surt dels seus fantàstics serveis. Era una curiositat. No, bona pregunta. I després volia saber si teniu pensaments de fer alguna cosa més original, com anar fora d'Europa o fer Islàndia o fer alguna cosa una mica... L'altra part de Noruega que falta, coses així... Sí, és bona pregunta. Evidentment, aquest any 2022 la programació també ha estat molt condicionada a la situació que hem estat en la pandèmia. Gràcies. Ha sigut un any de transició. Nosaltres ho veiem com un any de transició en el qual tot just ara al gener hi havia la Omicron i quasi que pensàvem que tornàvem a estar... Llavors ha sigut una programació... jo creiem que és una programació molt atractiva donades i ateses les condicions amb les quals es presentava l'any. Ganes d'anar a Islàndia en tenim moltes, la Laura ja ho hem parlat alguna vegada, l'Adrià té al cap fer un viatge d'història a la Sardenya, també estem treballant viatges a Flandes, també estem treballant viatges a Irlanda, Anglaterra, però també és veritat que ara en la situació que estem també són viatges que són més complicats a nivell logístic i hem apostat per viatges que sabem que o tenim més garanties de que es puguin realitzar. A nosaltres ens sabia molt greu fer una programació i que després no es pogués fer. Llavors aquest 2022 ha sigut una programació potser més prudent tenint en compte el que es pot fer i el que no es pot fer. Llavors aquesta ha sigut la nostra estratègia i de moment toquem fusta perquè tots els viatges els hem pogut fer i amb èxit, així que esperem que segueixi. Gràcies per les preguntes. I ara pots conversar amb els guies i preguntar-los més coses. I ara donem pas al sorteig, la petita sorpresa que teníem reservada pels assistents que heu vingut aquí i heu fet l'esforç de venir a la Casa Golferics i sortejarem 5 excursions del centre amb el Marc i l'Anna. Com vulgueu. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir. Ara farem el sorteig de les 5 excursions. Tingueu el vostre número a mà, d'acord? L'heu tret tots ja? No, veig que no esteu preparats, Molt bé, molt bé. Sí, ensenyeu-lo una miqueta, va. Molt bé, molt bé. Molt bé, ara sacsejarem això per donar fiabilitat 100% al sorteig, d'acord? L'Anna ho està fent molt bé. Molt bé, endavant. Ja està 100% segura que està tot ben barrejat, perfecte. Molt bé, no agafa'l tu, que ets la mà innocent, el que tu vulguis. Molt bé, ha sortit el número 5. Sí, has guanyat? Molt bé, doncs després li dius el teu nom a la Sandra o a l'Estefania i ho apuntarem, d'acord? Molt bé, el següent número. Molt bé, el 42. Qui té el 42? Sí? Segur? Has tardat, Molt bé, molt bé. Molt bé, a veure, següent. 56. Molt bé, està tocant al final. Molt bé, doncs després dieu el vostre número a la Sandra. Molt bé.
Portem 3 ja. El 28. Molt bé, fantàstic. I ja l'últim, a veure, barreja bé. Aquest no, molt bé, aquest sí. No, és broma. Molt bé, el 27. Molt bé, felicitats. Molt bé. Molt bé, doncs donem per finalitzat el sorteig d'excursions.